Vale, he pensat en gravar el vídeo de valencià basant-me més en el vídeo en lloc que, com he fet en el de castellà, de buscar altres exemples per si us resultava més senzill. Així que busqueu la pàgina 166 en la que posa sintagma verbal o predicat. Li diem sintagma verbal o predicat perquè el nucli del predicat sempre és un verb, per això lo de sintagma verbal, sempre és un verb. El predicat en l'oració és allò que acompanya al subjecte i és el que fa, així vos ho explica molt bé, el que, si li podem preguntar què fa, com és, com està. Per exemple, Joana és valenta. Buscaria el nucli. Nucli, el verb. Joana és valenta. És verb ser, és valenta seria un complement i Joana seria el subjecte. Joana, qui és valenta? Joana, subjecte, és valenta, predicat. És seria el nucli i valenta seria un complement. Val? Ara després veurem quin tipus de complement és. Això ho explicarem l'any passat. Sintagma verbal o predicat nominal o predicat verbal. Quan és predicat nominal i quan és predicat verbal? L'any passat mos vam fartar de dir-ho. Els verbs copulatius, que eren ser, estar, semblar o parèixer, són els verbs copulatius. Fixeu-vos que n'hi ha un més que en castellà. Val? Ser, estar, semblar o parèixer són els verbs copulatius. Quan tenim un verb copulatiu és quan diem predicat nominal. Verb copulatiu, predicat nominal. El predicat nominal sempre tindrà un complement que es diu atribut. Val? Si mireu en les activitats, la primera, de la pàgina 166, simplement és triar els elements per a cada oració. És a dir, ahí teniu el principi i buscaríeu dels blocs aquests que hi ha, que seria el final. Val? Després, què més tenim per així? La segona oració, tindríeu que inventar-se un predicat. Per a poder-me inventar un predicat, què em fa falta? Un verb i algun complement. La 3, copia el predicat de cada oració i encercla el nucli. Copia el predicat i encercla el nucli. Per a buscar el predicat, sempre busque el verb, que sempre és el nucli del predicat. Val? Després, en l'altra pàgina, que tenim la 167, que tenim el predicat, que se me n'ha anat això, que tenim el predicat nominal, això se me n'ha anat la pàgina, un segonet, a veure si la... sí, ja és que se me n'havia anat perquè l'ha feta gran. Vale. Així, en la 4, diu, identifica el verb d'aquestes oracions i digues quines tenen predicat nominal. És a dir, que haureu de buscar les que el verb, quin ha de ser? Un verb copulatiu, que és ser, estar, semblar o parèixer. Per exemple, la primera diu, ma mare és molt treballadora. És del verb ser, verb copulatiu. Aleshores, qui és molt treballadora? Ma mare seria el subjecte, és molt treballadora seria el predicat. I molt treballadora, ese complement del verb, es diu atribut perquè estem parlant d'un verb copulatiu. La 5. Relaciona cada subjecte amb el predicat nominal adequat. Ahí és molt fàcil perquè simplement és anar unint-les. I després sí que diu, canvia del singular al plural, de singular a plural. I al revés, els subjectes, és a dir, si estan en plural a singular, els subjectes de les oracions anteriors. I que comproveu si l'atribut, si ese complement del verb, també canvia. Val? I després posa, substituís els atributs de les oracions anteriors pel pronom o. L'atribut es substituís per o. Per exemple, les meues veïnes estan molt cansades. Crec que seria això.
Sí, les meues veïnes estan molt cansades. O pareixen molt divertides. No, les meues veïnes estan molt cansades. Les meues veïnes... No, les meues veïnes pareixen molt divertides, perquè l'altra va en una altra. Les meues veïnes pareixen molt divertides. Ser, estar, semblar o pareixer. Trobem pareixer, que és verb copulatiu. Ara, molt divertides seria l'atribut. He de substituir aquest atribut per o. Aleshores dic les meues veïnes o pareixen. Ese o substituís a molt divertides i es posa davant del verb. Val? Bueno, espero que ho hàgiu entès i si teniu algun dubte, si no us me'l pregunteu. Adeu!